poms i calamars. Anem junts a investigar les profunditats de l'oceà. Som la classe de P5, la dels submarins, la dels submarins. Som la classe de P5, la dels submarins, la dels submarins. Tenim radar per no xocar i un periscopi per poder mirar. Portem motor i ordinador, viure sota la mar és el millor. Som la classe de P5, la dels submarins, la dels submarins.